El cardenal arquebisbe de Barcelona, Lluís Martínez Sistac, gran canceller de la Facultat de Teologia de Catalunya i de la Facultat de Filosofia de Catalunya, ha inaugurat oficialment el curs 2010-2011 d'ambdues facultats, el dimecres 13 d'octubre, a l'Aula Magna del Seminari Conciliar de Barcelona. A les 10 del matí, el cardenal ha presidit una solemne Eucaristia concelebrada, ha donat gràcies a Déu per l'important treball formatiu i d'investigació que es fa en les facultats i ha animat a tots, professors i alumnes, a continuar i aprofundir en l'estudi i en la investigació sota la llum de l'Esperit de Déu. Comencem l'acte acadèmic d'inauguració. Després ha presidit l'acte acadèmic acompanyat per l'arquebisbe de Tarragona, Monsenyor Jaume Pujol, vicegran canceller de la Facultat de Teologia de Catalunya, pel bisbe de Solsona, Monsenyor Jaume Tresserra, vicegran canceller de la Facultat de Filosofia de Catalunya, i pels degans de les facultats, els doctors Armand Puig i Joan Martínez Porcell. Han assistit també a l'acte l'arquebisbe bisbe d'Urgell i els altres bisbes de les diòcesis catalanes, altres personalitats eclesiàstiques i civils i una nombrosa representació de professors i alumnes. La memòria del curs 2009-2010 de la Facultat de Teologia de Catalunya, de l'Institut Superior de Litúrgia i de l'Institut de Teologia Fonamental de Barcelona ha estat presentada pel doctor Puig i la de la Facultat de Filosofia de Catalunya pel doctor Martínez Porcell. El doctor Puig ha valorat molt positivament la conclusió de la implantació del Pla Bolonya en la Facultat de Teologia de Catalunya i la seva col·laboració amb la Facultat de Filosofia de Catalunya, així com el bon nombre d'alumnes en el quinquenni institucional i en els cursos de llicència i doctorat, i la bona aportació feta en el camp de les publicacions, en els volums de qüestions teològiques i de la Revista Catalana de Teologia. Amb una mirada enfocada cap al futur, en un moment en què els estudis teològics coneixen algunes dificultats a l'Europa occidental. La davallada d'estudiants i titulacions en alguns països mostra que cal impulsar les iniciatives acadèmiques i no afluixar l'esforç per anar integrant la teologia catòlica en els circuits universitaris. Per això, l'aplicació de Bolonya, feta segons les instruccions rebudes de la Congregació per l'Educació Catòlica, ens ajuda extraordinàriament a situar-nos en el marc de la universitat. Sense l'adhesió de la Santa Seu al Pla Bolonya, els nostres centres, a hores d'ara, haurien quedat a la pràctica exclosos del món universitari. El doctor Puig ha subratllat també la col·laboració de la Facultat de Teologia de Catalunya amb la Universitat de Barcelona i l'Institut d'Estudis Catalans en diversos projectes i ha acabat lloant la Facultat de Teologia de Catalunya i les institucions a ella vinculades com a exemple de cohesió i de treball conjunt entre les diòcesis catalanes. Per part seva, el doctor Martínez Porcell ha fet memòria de les activitats dutes a terme per la Facultat de Filosofia de Catalunya, que forma part de la Universitat Ramon Llull, i ha valorat el fet que la Facultat de Filosofia ja pot conferir, a més de la titulació eclesiàstica, la titulació civil. 10-2011, voldríem, abans de procedir a la lectura, tindre una memòria dolguda pel condol de tots els estaments de la facultat, però especialment el Nadal del curs passat pel nostre professor emèrit, Joaquim Aragó, jesuïta. Per ell i per tots els que ens han desat també la nostra pregària més sincera. I passo a la lectura d'aquesta memòria que té, com saben, 3 parts, acostumo a fer. La primera, aquells esdeveniments que afecten a la relació de la facultat al si de la Universitat Ramon Llull, de la qual som membres fundadors. La segona, part més de la vida acadèmica pròpia de la pròpia facultat a nivell institucional, i la tercera, alguns records d'agenda del proppassat curs. En el transcurs de l'acte, el gran canceller ha lliurat la medalla de la Facultat de Teologia de Catalunya als professors Xavier Alegre, Manel Claret, Joan Guiteres i Gaspar Mora, que enguany passen a la condició de mèrits.
Al final, la Bíblia no retreballa... La lliçó inaugural ha estat pronunciada pel doctor Enric Cortés, professor emèrit de la Facultat de Teologia de Catalunya, que ha tractat d'una comunitat jueva a la recerca de la causa del mal moral. Els lectors jueus d'aquests versets, en canvi, n'han fet molt de cas, vull dir, Gènesis 6 o el 4. En un treball com el nostre no podíem pas seguir-los en tots els camins literaris que han emprès transmetent el mite i que trobareu en el Targum, Midrashos, Talmuds, etc. Hem preferit fixar-nos només en una porció de la comunitat jueva, segle IV abans de Crist, segle I abans de Crist, la comunitat anòquica ben coneguda per la gent de l'Scriptorium de Qumran i també per alguns autors del Nou Testament, ja que en citen els escrits com a sagrats. En acabar la lliçó inaugural, el cardenal de Barcelona i gran canceller de les facultats eclesiàstiques, el doctor Martínez Sistac, ha agraït al doctor Cortés la seva lliçó inaugural. Alumnes, senyores i senyors, inaugurem en goig un nou curs acadèmic de la Facultat de Teologia de Catalunya, de la Facultat de Filosofia de Catalunya, de l'Institut Superior de Litúrgia i de l'Institut de Teologia Fonamental. Aquestes són institucions molt importants per les diòcesis que tenen la seva seu a Catalunya, perquè estan al servei de la docència superior dels futurs sacerdots, dels religiosos i religioses, dels laics cristians que volen aprofundir en el coneixement de la fe. És motiu de satisfacció i d'acció de gràcies a Déu per aquestes realitats que presten un servei molt necessari en la vida cristiana de moltíssimes persones i en les nostres diòcesis. Em plau agrair els 4 professors que han prestat molts anys de servei preuat, servei d'investigació i de docència i també de govern en la Facultat de Teologia. Reitero l'agraïment que, en paraules del degà president i amb els aplaudiments de tots nosaltres, hem expressat a aquests professors plens de ciència i d'amor al Senyor i a l'Església i a la nostra Facultat de Teologia de Catalunya. Desitjo també agrair la lliçó inaugural que ens ha donat, acaba de donar-nos el pare Enric Cortés, molt profunda d'investigació, només cal veure les notes de peu de pàgina. Li agraïm aquest treball que ha fet, enalteix també la nostra facultat, les nostres institucions, i a la vegada amb les conclusions ens ha deixat molt tranquils. Penso que aquesta dimensió de competència, de profunditat i de solidesa de les nostres facultats i d'aquestes institucions que avui inaugurem el seu curs s'ha posat també fa uns dies en relleu d'una manera molt palesa amb la concessió del doctorat honoris causa de l'eminentíssim metropolità Hilarion del Patriarcat de Moscou. Sembla que va ser un acte molt digne i de molta altura i a la vegada també amb una dimensió ecumènica, perquè no podem oblidar que una de les dimensions o una de les funcions o de les missions que té l'Església és precisament realitzar allò que Jesús ha dit, ens ha deixat, ens ha manat, que tots siguem un. Acabo aquestes breus paraules amb aquestes que són les esperades per tots a l'inici d'un nou curs. Queda inaugurat el curs 2010-2011 a la Facultat de Teologia de Catalunya, a la Facultat de Filosofia de Catalunya, a l'Institut Superior de Litúrgia i a l'Institut de Teologia Fonamental.